El centre ferroviari del Parc Maldonado ha celebrat aquest cap de setmana el seu 30 aniversari en una trobada on centenars de visitants de tots els llocs de la comunitat i d'Espanya no s'han volgut perdre aquesta festa del motor. El centre ferroviari de Riba-roja ha bufat aquest cap de setmana les veles amb la celebració del 30 aniversari junt a altres integrants de centres ferroviaris d'altres llocs d'Espanya, com Córdoba, Madrid, Cornellà, les Franqueses del Vallès, Reus o Màlaga, entre altres. És un dia molt emotiu perquè a més hem recuperat i s'està fent una intentona que ja m'ha donat compte que va molt justeta d'inaugurar en la primera locomotora de fa 30 anys i en els dos tractors elèctrics que també fa 30 anys inauguraren este parque. És un dia molt emotiu perquè el Parc Maldonado es va comprar fa molts anys, això era un tema particular, d'una família que residia de València, residia així, i fa molts anys, 30 i pico anys, l'Ajuntament va decidir comprar-lo i fer-lo públic. I només comprar-lo i fer-lo públic van vindre una proposta de fer el tren a vapor, el tren, diríem, en escala a vapor, i fer un dels recorreguts més bonics que hi ha en Espanya. En aquell moment només que estava un en Barcelona, pràcticament, després hi ha Cornellà, i crec que n'hi ha 4 o 5 parcs a tota Espanya. Este és un dels referents, un parc xulíssim, on ve moltíssima gent, moltíssims visitants durant tot l'any que venen a disfrutar, que venen com usuaris, però també són ells que són els que duen les màquines i que són els que s'ho treballen, els que fan que això sigui possible. Jo vull felicitar a l'Associació de Ferrocarrils que venen així, a tots els seus integrants, i dir-los que estem molt orgullosos d'estos 30 anys i que esperem que siguin no 30 més, sinó 50, 60 o 70 i que ho tornem a celebrar nosaltres o els que vinguin darrere. Les instal·lacions d'aquest parc són molt especials per a molts aficionats dels ferrocarrils que poden gaudir d'aquesta afició totes les setmanes i que ja és una activitat històrica de Riba-roja. Yo inauguré también el parque hace 30 años. Y continúo viniendo todos los fines de semana. Y después, bueno, esto es una generación, porque yo vine aquí con mi padre, y después he venido yo, y ahora mira, aquí tengo a mi hijo, que también es maquinista, ¿eh? ¿A que sí, verdad? Y también le gustan mucho los trenes, y está todos los domingos circulando. También está mi mujer aquí todos los domingos, también conmigo, con lo cual es una cosa familiar. Adrián? Sí. Què té d'especial portar aquests trens? Lo que tú quieres. ¿Qué te agrada? Me molan los trenes de vapor y los de cercanías. I què és el que més t'agrada de portar aquests trens de Riba-roja i fer tot el trajecte? Pues fer tot el trajecte en tot el circuit. Des que es va inaugurar aquest parc, moltes famílies s'han desplaçat fins al nostre municipi per a poder gaudir dels trens elèctrics, vapor i combustió de gasolina. Este parque està sent un referent en quant a vindre gent i a tindre tota l'ambientació familiar, juntament en l'altra banda que té el Parc Municipal Maldonado. Són dues coses que se complementen. Poden estar tot el dia gaudint de lo que és el parque, però a més en sistema familiar, en les zones de xoc, de dinar, etc. Però si els trens no paren en tot l'any és gràcies a tots els maquinistes i aficionats que fan possible que sempre estiguen en circulació. Pues és una afició, com sempre diem nosaltres, molt inclusiva. Així portem gent des de fa 30 anys, han vingut de tot. Hi ha jóvens, hi ha majors, hi ha dones, hi ha homes. Així el que se ve és a disfrutar. Posarem a Riba-roja en el mapa i ara la prova és que veig gent de qualsevol part de la comunitat, inclús de molt més lluny del que pensem. El nostre visitant més proper que ha vingut a Cienfront i el de més lluny de Valparaíso, Xile. Aquest tren té com a principal atractiu turístic el seu entorn, ja que el recorregut està ple de sorpreses amb llacs, boscos, flora i un túnel que aporta màxima emoció al recorregut. Què és el que té d'especial? Perquè acabes de dir que ve moltíssima gent de tots els llocs. Què és el que té d'especial? A la gent li agrada el ferrocarril perquè és una afició que abarca moltes facetes. Indústria, tècnica, història, manualitat, la construcció i el manteniment. I la gent el que vol és veure en xicotet el que normalment en gran ho ha vist o que ja no existeix. I és que un descarrilament sempre és una mala notícia, però no en el Parc Maldonado. Fidelio
s'acaba d'eixir un dels carretons. És l'avantatge que tenim en el nostre tren, que els descarrilaments no són greus. És per tot això que els trens de Riba-roja sempre tenen visitants, i més en el dia del seu aniversari. Es la primera vez que venimos y los nanos encantados, ha sido un recorrido chulo y les ha encantado el túnel. Y la verdad que volveremos algún otro domingo, que nos han dicho que los domingos está abierto. ¿Qué es lo que más os ha gustado del tren? El túnel. ¿Por qué el túnel? Porque está negro. Porque es oscuro. Está oscuro. ¿Volveríais a repetir? Porque está negro. ¿Volveríais a repetir el trayecto? Vale. Sí, es muy guay. Des del 1989 els trens del parc no han cessat el seu trajecte i esperem que continuï així molts anys més.